L'Ajuntament de Tàrrega ha dissenyat una extensa programació d'activitats de conscienciació social que, sota el títol de Digues Prou, no estàs sola, vol ajudar a combatre i erradicar la violència masclista. La campanya inclou conferències, tallers, exposicions i sessions pedagògiques en centres educatius, així com sessions de cinema, música i teatre, sumant una vintena de propostes fins al 17 de desembre. Al mateix temps es distribuiran 4.000 exemplars d'una guia que assessorarà sobre com actuar davant la detecció de situacions de violència de gènere i dels recursos que la ciutadania té al seu abast. Estem molt contents doncs, d'aquest projecte que presentem avui. Pensem que tindrà una gran incidència a la ciutadania, però el més important penso que, a més, podrà ajudar a fer acabar aquesta xacra de la nostra societat, que cada vegada que sents alguna notícia en aquest sentit, i ho comentava abans amb el president del Consell Comarcal, la veritat és que quedarà sens molt impotent. I només que serveixi perquè alguna dona doncs, en pugui fer ús i es pugui evitar situacions com aquestes, nosaltres ens sentirem per satisfets. Em sorprèn molt que després de tants anys de tant esforç encara durant l'any hi hagi tantes consultes, hi ha hagut 210 consultes al CIAT de dones que demanen suport doncs, psicològic o de demanar doncs, ajuda i que no ho han estat de violència de gènere. Com treballar aquesta prevenció? Estava mirant una mica el programa d'aquesta multiplicitat d'accions i d'actuacions que feu i em sembla que tenen dos eixos que són molt importants. Un que deia la regidora, que és aquest de conscienciar, no? Conscienciar quan més jove i quan més jove és millor. I l'altre és empoderar, és donar-li poder a les dones perquè no ho visquin com una cosa, diguéssim, normal, sinó que, al contrari, les revolti davant d'una situació d'aquestes i les porti, diguéssim, a denunciar-ho, a actuar-hi i no a deixar-ho com una cosa que s'incrusti i que s'hagi. Abanderada per l'Oficina d'Acció Social i la Policia Local de Tàrrega, la campanya és fruit d'un grup de treball en què, a més de diferents àrees del consistori, també participen entitats i agents socials. La Diputació de Lleida també s'hi ha sumat aportant una subvenció. Tot plegat coincideix amb la commemoració del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les Dones el 25 de novembre.